Rafel, benvingut a casa meva. Jaume, només et diré una cosa. Uau. Uau. O sigui, estic puto flipant. O sigui, quanta vegetació, mare meva. O sigui, és que això sembla el llibre de la selva. T'ho juro, t'ho juro. És que estic ja connectant amb la naturalesa a través del vidre del cotxe. És espectacular. Però on vius tu? A quin arbre? Allò és casa meva. El què? Allò és casa meva, Rafel. Però allò és una casa. Però tu de debò creies que jo vivia en un arbre? Evidentment. Culleres. I, per cert, Jaume, una coseta que et volia comentar. Què? A veure com et dic això. Jo no vull faltar el respecte a la teva cultura ni res d'això, vale? Quina cultura? Et sap greu si no em despullo? Com? O sigui, és que, sisplau, t'ho demano, no vull que t'ho prenguis com una ofensa. No és la meva intenció de cap de les maneres, entesos? Què collons m'estàs dient? Mira, o sigui, jo entenc perfectament que anar amb pilotes, amb una planteta tapant-vos els genitals, forma part de la vostra cultura i de la vostra forma de ser i de viure, entesos? Ho respecto, I respect it, entesos? A tope amb les cultures indígenes, però jo no vull participar-hi, em sap super de greu. Ai, la mare que em va fer. Ostres, Jaume, l'últim que volia era això, que et molestessis, que t'ofenguessis. Rafel, no anem amb pilotes, anem vestits, collons! Tampoc sacrifiqueu animals per honorar els vostres déus? M'estàs vacilant? Sí, t'estic vacilant, sí. Però no ho feu, no? No, Rafel, no en fem! Ok, sorry, només preguntava. Mare de Déu de la moreneta. Jaume! Què? Jaume, on vas? Collons vols que vagi? A casa, que ja hem arribat. No, Jaume, no hem arribat. La casa està allà i nosaltres estem aquí. Hi ha distància. Ja, però és que aquí es deixa el cotxe. Com que has deixat aquí el cotxe? No entenc que no tens pàrquing dintre de casa, com les persones normals. Rafel, no és gaire normal, tenir pàrquing dins de casa. Jaume, m'estàs dient que hauré de caminar fins allà amb la maleta? M'estàs dient en sèrio? No, tranquil. Ara aviso el majordom, que vingui aquí a buscar-te les coses i a portar-te tu en braços fins a dins de casa. Vale, menys mal, ostres. Quin susto. Avisa ja que m'estic morint de calor aquí dintre. Oh, mare, que em va fer, Rafel. Surt del cotxe ara mateix, collons. I el majordom què? No l'esperem, pobre home? No hi ha majordom, Rafel, no n'hi ha. Era una broma que no has entès perquè no tens cervell. Però tu com pots tenir tan poca intel·ligència emocional? Jaume? Com pots jugar amb els sentiments de la gent d'aquesta manera, No pots desestabilitzar-me així com així el meu estat anímic amb bromes de merda que no fan puta gràcia, entesos? Rafel, tu no tens sentiments. Sí que en tinc, i més que tu, que estàs podrit per dins. Hombre, ja. Però què collons fots? Jaume? Però es pot saber per què fa olor a merda? No fa olor a merda, Rafel. Fa olor a natura. Doncs si la natura olora així, Jaume, estic super a favor del calentament global. Es diu escalfament. He vingut vacunat a totes les malalties infeccioses, però em sembla que no serà suficient. Rafel, jo he viscut aquí tota la vida i poc que m'ha passat res. Evidentment, perquè tu ja ets immune. Mira, saps què? Fes el que et roti. Jo vaig cap a casa. Ja t'ho faràs. Vale, ja surto, Jaume, ja surto. Espera, deixa que agafi aire, entesos? Concentració. És que he agafat malament l'aire. Per favor, Jaume, però quin terra més escarós. No ha arribat el ciment aquí. O què, ostres, mira, com em torci un turmell, em moriré directament, perquè clar, sigui aquí, dubto que hi hagi cobertura i no podré tocar absolutament cap ambulància. No podré. És insuportable. Pots deixar la maleta a terra, Sí, clar, el poso al terra per què? Per destrossar les rodetes de la maleta? O pitjor, per embrutar-les? És això, el que vols? Jaume, bitxos! Puta naturalesa de merda! Que ara es fotrà volta baix. Seran uns dies molt llargs.